los amigos de Lizzy. N'hi ha més senzillets, com aquest, que és més per uns més petits. A mi, de fet, aquest és una corredor una mica més agressius. Bueno, pues mira que hi ha autobús. Mira que hi ha autobús. Està rebent fet, sí. Mira que vinguem amb mi. Pauli! Mira, eso. Hudson. No, l'arquitecte, jo estic parlant d'ells. Bueno, totes les que hi ha allà. Estan a quants anys? És la Casa Blanca. Mira, The White The White House. Fins i tot els cables aquests, mira. Aquí es cuando se está a punto de chocarse. Mira, mira esa piedra. Marta, ¿qué es con nuestra estrella? 7 millones de piezas. No, espérate. ¿Cómo era? Mamá, mamá.
La partida de juego de los Leo. Los pinchos son de Toy Story también. Se van a la burguería. Sí, sí, iría. Ay, al copo del Paraguay. Això és un dinosaure. Sí, heu vist el dinosaure? No. Què t'interessa? I faràs millors fotos i millors vídeos així, observant. Vale, ara que hi ha casa. Les nenes era originalment de Ese era un bastant de tamaño. Home, mira aquests països més petits i diguem que no s'assembla a la de Romania. És la Moldàvia també. Una cosa que vaig... Feu-vos aquí que us fem... Vamos, hijo. No.
Y aquí también hi ha No vols filmar, Natàlia? Demana-li al papa. Detrás de una historia para Quan et faci això, mira-li. Cachi. Quello del Leonardo da Vinci, solo che quello invitiamo sempre. Gira els trens de l'altra banda. Jo el TGV. Jo no. Ja veu, estic allà als trens del TGV. Aquí tiene que pasar. No se pasa bien. Mira los camiones antiguos. Y aquí los juegos un patio abren de Polonia.
Sì, che ci sei io, che hai detto. È tutto impressionato. Adriana! Adriana! Mira, mira, Ahora vamos. Ahora vamos, ahora vamos. Tiene estrelladora el tren. mira cerdos, caballos. Mira castillo que se llama. Un barco.